Molt bona tarda. Avui, a la taula d'opinió professional de Barcelona, tenim el plaer d'estar amb el prestigiós arquitecte Federico Turull. Té una carrera brillant, amb més de 30 anys d'experiència en tot tipus de projectes, oficines, reformes i obra nova, desenvolupant nous conceptes per a les empreses en l'àmbit industrial, tant per a client públic com privat. Destaquen els seus projectes residencials i d'urbanisme amb edificis plurifamiliars i unifamiliars. I també brillen els seus projectes a retail amb més de 700 botigues a 4 dels 5 continents del món. La seva incursió en el món hoteler l'ha portat a crear belleses com el recent hotel Casa Sagnier, la restauració d'un edifici amb molta història. Com estàs? Hola, molt Ens bé. fa molta il·lusió tenir-te aquí amb nosaltres. A mi també. Ara faré una pregunta. Com et defineixes? Qui és Federico? Uf, qui m'agradaria ser? Bé, doncs també. Bueno, qui soc suposo que ho hauran de dir els altres, no? Però a mi m'agradaria ser una persona humana i positiva i amb ganes de fer, sobretot i a nivell tant personal com professional, amb ganes de fer coses i d'anar descobrint i anar millorant. Tu que fas cases i les construeixes, les dissenyes, què és per tu la casa? La casa és un lloc d'entrar en contacte amb l'entorn i és un assentament, no? Tu estàs en un lloc i decideixes fer-t'hi una casa. Llavors, la relació que tu busques és com assentar-te en un territori, en un entorn. I crec que una casa té que ser una mica això, un espai que te cobija, que te arrope, Que et protegeix, sí. però que et posi en el puesto, no? I que et faci sentir aquell lloc. O sigui que té molta relació a l'entorn amb la casa. Crec que ja des de l'origen, no? Primer d'una forma nòmada i després ja assentant-te, tu buscaves un puesto i aquí deies aquí m'hi quedo. Llavors, segons el lloc ho faries d'una manera i segons el lloc ho faries d'una altra. I això és una cosa que ens preocupa, diguéssim, professionalment també, tenir sempre en compte l'entorn, on estem. On estem. Escolta, tu, ara et faig fer un pas enrere, cap al passat. Com vas descobrir la teva vocació? Mira, suposo que d'una forma inconscient i gràcies per la sort de poder-la viure, les experiències que vas tenint, no? I des de nen he tingut la sort d'estar a prop d'arquitectura i de bona arquitectura perquè anava a una escola que estava molt bé, que era de l'Oriol Buigas, i que l'edifici era l'Escola Garbí, que és un projecte molt maco d'escola, i quan ets petit no n'ets conscient de tot això, només ho coneixes i ho vius. Però vulguis o no, tot això et marca. Després també vivia en una casa que també era del Buigas. Ah, sí? Carai! Sí, la veritat. I la descobreixes perquè veient aquestes coses ben pensades i veient altres que no estan ben pensades, comences a dir, bueno, per què això no està bé, no? I també vaig tenir la sort des de petit veure com es feia una casa per la família i poder anar veient les obres i tot això, i és molt interessant. I veure com d'un camp acaba havent-hi un edifici, que un edifici és la suma d'uns espais on poder fer coses, i això va ajudar, suposo que d'una forma indirecta o molt directa, a decidir quin tenia que ser el futur. Estaves parlant una mica del teu passat, no? De com a poc la teva mirada canvia. La mirada d'un arquitecte sempre està activa? Sí. Suposo que deu ser això a tots els arquitectes. Sempre estàs una mica intentant entendre què hi ha al redador, no? Com són les coses i tal. A vegades poder massa críticament. Jo crec que els arquitectes a vegades són massa crítics amb tot i podem ser llavors una mica passats, no? Llavors la gent ens veu com una mica sempre massa perfeccionistes, no? Amb el temps vas muntar el teu estudi, Turull Sorense, perdó. Sí. I com arriba, com es construeix aquesta història? Mira, es construeix, ja a l'acabar la carrera, la vocació va ser de fer les nostres coses, no?
Doncs primer ho vaig fer amb un company de carrera, que era l'Iñigo Correa, i vam estar uns anys fent coses junts, molt bons amics, vam fer moltes coses i tal, i després, en la vida, vaig conèixer la Inés Sorensen, que va venir a treballar al despatx, i el meu soci l'Iñigo va decidir que ja n'estava tip de lluitar contra els clients per fer les coses bé, i va agafar un altre interès i va deixar la professió, i llavors amb la Inés, que ens vam conèixer i ara som marit i muller, vam muntar també l'empresa de Turull Sorensen, no? I llavors, des de llavors, i portem, no sé, 25 anys devem portar o alguna cosa així, de trajectòria junts i d'empresa de Turull Sorensen, no? Al llarg de la història heu viscut molts canvis, no? Canvis a nivell d'arquitectura. Digue'm dues coses bones i dues coses dolentes que han sigut difícils de superar. Bones? Aviam, bones hi ha moltes coses bones, no? Cap en va especial, poder la suma de les coses són bones, i les coses d'haver fet projectes, que quedin bé i de tot això, i aquestes. I dolentes et diré que, home, hi ha hagut una crisi molt dura en la construcció. Nosaltres, per sort, la vam passar molt bé, perquè se'ns van parar molts projectes, menys un, que era molt gros, que eren els projectes que fèiem junt amb Desigual, no? Desigual es va obrir cap a l'exterior i es va internacionalitzar, i nosaltres el vam acompanyar amb tot aquest trajecte, i llavors per nosaltres va ser positiu, pel sector va ser molt dur. I ara el Covid ha sigut un altre moment molt difícil, on s'han parat moltes coses, on hem patit, les empreses que teníem gent, hem intentat seguir amb tothom, però econòmicament els projectes s'havien parat, amb la qual cosa hi havia gastos i no ingressos. Aquests són moments difícils econòmicament i també a nivell emocional, perquè preocupa, et preocupa el futur de l'equip i el futur de l'empresa també, però bueno. Després de més de 25 anys treballant amb l'estudi, com definiries la teva arquitectura? Com li diries? Aviam, és difícil. La nostra arquitectura jo crec que vol ser una arquitectura sensata, o sigui, amb sentit comú, amb ganes de fer-la bé, amb la sensibilitat del lloc, de l'entorn, de l'encàrrec i del client. O sigui, jo crec que nosaltres ens personalitzem o diguéssim, el nostre caràcter és que intentem entendre, o volem intentar entendre el client, entendre el lloc i fer una composició de necessitats i fer un projecte específic per aquell client. I per això es podria dir que és una arquitectura una mica eclèctica, perquè agafa diferents imatges, depenent una mica per qui estàs fent les coses. I crec que és diferent que altres estudis o altres que tenen més un propi segell d'un estil concret. Jo crec que els estils són com els llenguatges, que els utilitzes segons amb qui tinguis que parlar. I llavors, a segons qui, si li parles d'una manera, no ho entendrà. I com volem fer aquell projecte, si és interessant, i a més ens interessa fer projectes perquè no els podem deixar, perquè a més cada projecte pot ser un repte interessant que no saps mai on et portarà. I en aquest sentit, poder tenir diferents estils, però una única manera de pensar, per dir alguna cosa. Ara t'anava a preguntar per aquests projectes, perquè clar, treballeu tot, des d'espais comercials, oficines, hostaleria, residencials. Com es pot respondre a totes aquestes necessitats amb aquesta mirada tan àmplia, aquesta diversitat tan gran? Sí, hem fet de tot, des de coses petites a coses grosses, des de el que tu dius, el món, diguéssim, més efímer o més ràpid, com pot ser l'interiorisme del retail, la part comercial, com els edificis que tenen una permanència en el temps i tal. I és el que t'explicava una mica abans, et toca ballar en el lloc on estàs, però tens l'actitud professional
de voler-ho fer bé, de voler-ho fer el que toca. Llavors tens el mateix cap, però que aplica solucions diferents. Però suposo que li deus posar aquell petit segell, no? Aquell segell particular que és, diguem-ne, uniforme a tots, o no? Mira, jo crec que es reconeix perquè, com la voluntat és la mateixa, hi ha ganes de que les coses tinguin personalitat, que tinguin el seu caràcter, però que no és marcar un estil i posar-lo a tothom igual, sinó al revés, d'intentar ser una mica més hàbil i encara que tinguis que redefinir un estil, no? I per això hi ha projectes que podries dir clàssics i hi ha projectes que podries dir bojos, vull dir, per exemple, nosaltres hem fet, si parlem dels projectes, les botigues per Desigual i el concepte de marca per Desigual, que és una marca de moda molt especial i amb molt de caràcter i tal, i s'ha de seguir allò, i els hi hem ajudat a crear la imatge del que és Desigual. Ara que me'n parles, com ha sigut aquesta extensió, no? Sortir d'aquesta internacionalització. Sí, és un viatge fantàstic, fantàstic i ple de tensions i emocions i tot el que vulguis, però quan nosaltres vam conèixer Desigual era una empresa de 30 persones. Els hi vam fer la primera botiga i els hi vam fer tota una sèrie de conceptes i aplicar en botigues, perquè els aplicàvem nosaltres mateixos, i n'hem arribat a fer unes 700 per tot el món. Això amb no masses anys, amb la qual és una trajectòria d'una experiència brutal, que té els seus moments d'eufòria, els seus moments duríssims i tot el que vulguis, però dona una experiència, i a més el fet de poder treballar pràcticament a tot el món i portar aquelles obres, o sigui, controlar el projecte. Evidentment les executava gent local de cada territori, però sí que el disseny el fèiem nosaltres sempre amb la voluntat que fos específic per aquell puesto, dintre d'un concepte que havíem creat, un concepte que renovàvem constantment, perquè la moda és això, la moda és el que avui dius blanc, demà dius negre amb la mateixa tranquil·litat que havies dit blanc, i perquè és aquest el joc, no? I és un repte molt interessant a nivell creatiu, perquè a més té una velocitat brutal, perquè tu penses alguna cosa i ja s'està construint. L'arquitectura és tot el contrari. Tu penses alguna cosa i ja comença a construir-se al cap de 3 anys i dius, ostres, quina lentitud. Sí, són altres velocitats, és un altre tipus de ritme, no? Aprens moltes coses que després aprofitem per l'arquitectura. Quantes coses. Escolta, ara, tornant al món de l'arquitectura, suposo que les ordenances municipals deuen ser allò que més por us fa, no? Suposo, com a arquitectes. Sí. Realment, actualment és un problema. És un problema perquè n'hi ha masses, hi ha una voluntat pràcticament de dissenyar amb l'ordenança, i això és un error. Nosaltres hem d'anar no a reglamentar-ho tot, sinó a reglamentar el que és necessari reglamentar, el principal, i després tenir una formació i una educació, diguéssim, de la gent que es dedica a això, lo suficientment elevada, que la tenim a Barcelona, la tenim perquè els tècnics estan molt ben preparats, i que puguin llavors desenvolupar segons el criteri que s'ha pres. Doncs el criteri professional és com els metges, que apliquen els seus criteris per les coses, i els arquitectes sempre ho han fet, i així s'han creat edificis molt interessants que poder no van ajustats perfectament a la normativa, com deu saber que n'hi ha molts que no passarien per la normativa, però que en canvi són solucions que en aquell moment i en aquell lloc són molt adequades i molt valorables. Llavors jo li demanaria a l'administració que fos més permissiva amb el professional, i sobretot també amb el professional que l'administració té. O sigui, el tècnic municipal, que actualment està com molt anul·lat per les normatives i amb la por de ser, que es comet un error, que no sé què, està quasi com tan preocupat que no es llença donant-nos okis, no? Ens han de donar més facilitats. I tant. No per especular, perquè tenim una formació que no va en aquest sentit, sinó per al revés, poder interpretar la voluntat de la llei i poder-la aplicar, no? I tant. Escolta, al llarg de la teva trajectòria has fet molts projectes, però una de les coses que ara fa molt poquet que has fet ha sigut la restauració i creació de nous espais de l'hotel Casa Signier. Com has afrontat aquest repte? Perquè és un edifici emblemàtic, no? Deu fer una mica de por, no, posar allò? És un edifici
És un projecte que aquest, per exemple, depèn molt del detall, del petit detall. Per què? Perquè és un edifici que havia sigut la casa d'Enric Sagnier, que és un arquitecte doncs, molt prolífic, el més prolífic de Barcelona i de molt nivell. Té més de 400 edificis a Barcelona i tots de molt bon nivell. I no és tan conegut com Gaudí, com Puig i Cadafalch, és coetani, però té una qualitat brutal. Llavors, aquí estàvem, en el que havia sigut casa seva, que ja s'havia convertit en un hotel, i nosaltres ara el que fèiem era reformar aquest edifici perquè seguís sent un hotel, però renovat, diguéssim, no? Llavors, el que vam fer és refer-lo, diguéssim, a nivell tot el que és planta baixa, locals, espais comuns i tal, i adaptar les habitacions també a un nou estil i tal. I a nosaltres ens va preocupar establir aquest diàleg d'aquest edifici amb aquesta potència, aquesta història d'Enric Sagnier. A més, li hem dit Casa Sagnier en l'hotel, amb la qual volem dir quin és el valor, però des d'un punt de vista contemporani, o sigui, sapiguent entendre que no és un projecte del segle passat, de principis del segle passat, sinó que és un projecte d'ara, que està fet en un edifici del segle passat, però que a més té que viure molts anys per davant encara, o sigui que ha de saber dialogar amb aquestes tres coses. I aquest era una mica el repte, de dir, no puc fer les falses decoracions de l'època i tampoc puc oblidar-me de què és aquest puesto, no? Llavors, en aquest sentit, vam projectar... Ara faré una pregunta. Com t'inspires? Ui, com t'inspires? Aviam, jo suposo que... Aviam, a mi el que em passa és que... I això ja és un tema de procés que cadascú té els seus. Jo rebo la informació, me la miro, tal, i la deixo. La deixo una mica que faci... Repòs, no? Que vagi reposant. La deixo en el cap, que vagi sola donant voltes, perquè una resposta ràpida, a vegades la veus molt clara, però si no, més val que deixis com empalpar-te del puesto, i a vegades surt molt de treballar, però el moment a vegades no és en el despatx, sinó que és fent alguna que t'agrada fer, que llavors et relaxa i penses en coses que t'ajuden, no? I jo crec que és aquest poso que li deixes fer a les coses, que és el que de cop t'ajuda a inspirar-te, no? Suposo que és... Jo sempre he valorat molt el que és la intuïció, no? I la intuïció no saps per què la tens, i suposo que és per la suma de tota una sèrie d'informació que hi ha al cervell i que al final tu et creus que és la intuïció, sinó és informació que et va enviant, no? I llavors dius, mira, la intuïció és aquesta, però suposo que és el cervell que treballa i si el deixes treballar i després li treus el profit. Et surt allà la idea. Crec que es tracta una mica d'això. Escolta, Barcelona s'ha convertit en la sexta ciutat, la sisena ciutat de destí urbà d'Europa. Com veus la nostra ciutat? Jo ara la veig malament en el sentit, a part dels problemes, diguéssim, de mobilitat, de seguretat, neteja, tots els que s'estan parlant aquests dies i tal, jo la veig que ha perdut una mica la seva essència de llibertat. O sigui, ara, moltes vegades, en pro de la llibertat, ens diuen el que hem de fer. I no es tracta d'imposar-nos el que hem de fer, es tracta de que la gent té la capacitat i la maduresa, la majoria, i així ens ho va demostrar Barcelona històricament, en que al final ella mateixa busca el que ha de fer, no? I és els ciutadans els que tenen les ganes de fer les coses bé i acaben avançant. Llavors, crec que ens fa falta que ens deixin fer, que no ens diguin el que hem de fer, tant. Perquè al final volen pensar per tothom, la política i sobretot algunes polítiques ens volen dir molt el que hem de fer, no? I ens haurien de donar un marc on poguéssim dir tots el que hem de fer. I així ens tornaríem a tenir la capacitat de crear, perquè quan se'ns regula se'ns prohibeix, i llavors ens prohibeix el dolent, que està molt bé, però també el bo. I hem de trobar la manera de fer-ho, i crec que és l'educació, que surti la part bona i creativa de tothom, no? I a nivell arquitectònic, urbanístic, tu que tens aquesta mirada més especial, quins canvis suggeriries, no?
estem ara amb les superilles, estem amb els carrers aquests que ens han tallat. Sí, no sé. tot és polèmica. Jo no estic massa gens content d'això, però aviam, parlant de coses positives, a mi el que m'agradaria, i crec que és una assignatura pendent que té Barcelona des de fa moltíssims anys, que és que a l'Eixample, que hi havien plantejats uns interiors d'illa, es fes una política de veritat de voler-ho fer. No una política de dir, perquè facis l'interior d'illa hauràs de cedir terrenys i tal, que al final no passa, que és una mica el que ha anat fent l'Ajuntament, sinó de realment buscar com millorar aquests interiors de l'Eixample, que n'hi ha molts i que ens afectaria molt a la vida de tothom, i no és tan difícil, perquè jo crec que has de donar alguna cosa a canvi. O sigui, aquí no podem intentar fer millores com el 30% i tal, sense donar res a canvi, perquè no surten les coses, has de donar alguna cosa a canvi. Actualment, què passa? Tots els locals comercials de planta baixa estan amb... Hi ha molts locals que ja no tenen massa interès comercial i en tindran menys amb el canvi que hi ha, no? Amb la qual cosa s'hauria de buscar com tota aquesta part de locals comercials podrien passar a ser habitatge, no? I com seria? Doncs fent-los habitables. Fent-los habitables és que al final del local hi hagi un jardí. I els locals que van créixer molt quan hi havia una base industrial dins de l'Eixample que era molt interessant i que podria seguir sent interessant però que ara ja no és, doncs si donessis l'avantatge de poder aconseguir llavors una llicència perquè fas això, acceleraries aquest canvi i ho notaria la persona d'aquell pis i la persona de tot l'entorn, perquè tenir, per exemple, aquests 4 arbres que tenim aquí i tal, per tothom és boníssim. És preciós. Nosaltres vam tenir un despatx a la illa de la Pedrera. Sí, és preciós. I era fantàstic perquè la finca en què estàvem nosaltres tenia uns arbres, després hi havia els del Vinson, hi havia la coberta de la Pedrera i tal, i allà dins tots els veïns disfrutaven d'aquells arbres i d'aquelles 4 coses que hi havia. I tant, és I és meravellós. molt diferent la vida en aquell interior que en qualsevol altre que no estigui cuidat. Anant cap al futur, parlem del projecte aquest de Factory, aquest edifici on hi ha, no? Si combina la innovació, la tecnologia... Sí, molt interessant. Això és el futur? Aquest el que ens espera? Sí? Bueno, almenys és una plataforma perquè pugui passar al futur, que no sabem massa bé quin és el futur, perquè quan tu projectes aquestes coses de cara al futur, dius, bueno, ara el futur és aquest, però d'aquí un temps sortirà una nova tecnologia que ara no l'estem plantejant. Llavors fem edificis, nosaltres hem fet un edifici pel Consorci de la Zona Franca, que és la voluntat de promoure i dinamitzar i facilitar que les empreses puguin fer el canvi cap a la indústria 4.0, la 5.0 i que puguin plantejar el futur. Llavors, perquè això passi, hem fet un edifici on es puguin agrupar, és diguéssim, un punt de trobada de diferents empreses tecnològiques des de molt petites, o sigui, des d'empreses d'una persona a empreses d'un tamany que poden tenir 30-40 persones i que es trobin en aquell punt, cadascú, a més se li posa una tecnologia al seu abast d'impressió de 3D, de robòtica i tal, que ho gestionen altres empreses especialistes perquè puguin entre ells interactuar i creen les sinergies necessàries per desenvolupar el seu projecte i d'allí en surtin nous. I això és un accelerador, és un hub, diguéssim, tecnològic basat en la indústria per dinamitzar tota l'economia i la indústria. Això és el primer test, és poder el més important, el més important del sud d'Europa i Barcelona amb això és puntera, o sigui, és l'edifici més important que tenim d'aquest tipus. I ara, que això és primícia, estem plantejant com seguir creixent. S'ha fet un concurs que hem guanyat i que podem plantejar un masterplan de com preveure el creixement de tot aquest primer embrió cap a més superfícies i poder donar abast a tamanys més grans, a poder aportar i apropar indústries potents en aquest mini món poder més petit i que llavors les sinergies ja siguin totals. Perquè les empreses grans estan molt interessades en conèixer què fan els petits i què descobreixen i molt disposades a ajudar per després poder introduir-ho ells també. Retroalimentar-se, no? Tot això, fer aquests hubs, estan molt bé i són molt necessaris perquè
Europa ha d'anar per aquí, o sigui, hem d'aconseguir ser Fer pioners. canvis i pioners, i tant. Ara s'està fent la fira, no?, de la construcció, Sí. i hi ha tota aquesta mirada nova sobre la construcció. És aplicable, vull dir, anem cap aquí? És el futur? Sí, és el futur. El fer millor les coses és el futur. Que les normes ens ajuden a fer-les millor. Jo ja no ho tinc tan clar. Les normes tecnològiques estan molt enfocades d'una manera molt de... Jo crec que pensen massa en solucionar els problemes afegint coses en comptes de traient. O sigui, ara es llença lo vell i es fa nou. I crec que això és un error, perquè és consumir més. O sigui, des de, per exemple, les ventilacions dels edificis, ara per norma tens que tenir una màquina que sigui la que decideix quan aire entra i quan surt, perquè si no obriries... Amb el fàcil que és obrir la finestra, dius, no, però és que l'obriràs quan fa fred. Bueno, depèn. Hi ha hores que no fa fred, el sentit comú sempre ha funcionat, i pues, quan fa fred no obro, i quan fa calor tampoc, no? O sigui, estic més per les fórmules, diguéssim, passives, que no anar afegint màquines. Les màquines és llançar altres coses, és encarir, és acabar complicant una mica. O sigui, sí que hi ha una sèrie de màquines que ens milloren i evidentment que les aportem, no? Perquè ho hem fet sempre, quan hi ha una millora doncs la portes, no? Però el complicar-ho tot primer ho encareix i llavors poder arribarem a una fórmula de perfecció, però és allò que la perfecció i el bo no és massa el mateix, no? Perquè qui ho tindrà? Ho tindran 4 que podran construir-ho. Si al final fem que la construcció sigui complexa i cara, n'hi haurà menys. I nosaltres tenim molts edificis. Llavors, què farem? Que n'hi hagin molts que no funcionen i els nous funcionaran molt bé. Però l'objectiu no era aquest, l'objectiu era que milloréssim en general, perquè és el que realment el planeta necessita, no? I llavors, bueno, doncs no ho fem tan perfecte, però fem-ho bé. I aniria una mica més per aquí. I el tema de la sostenibilitat, aplicat al... Ho no? lliguem aquí, no? La sostenibilitat, m'agradaria anar per aquest camí. La sostenibilitat basada més en el bon disseny, de com orientem les coses, quina façana pot rebre el sol, com ens protegim d'aquest sol, com el deixem entrar, com fem... Mira, aquí tenim galeries. Nosaltres ara estem dissenyant un edifici d'oficines, que això és també tot el primici, que estem plantejant el món aquest. Això és un element tèrmic que funciona molt bé. Les glorietes així amb vidres tapats, sí. Perquè tu tens com 2 tancaments que controles la relació que vols amb l'interior o amb l'exterior. I ho fas a través d'aquests 2 tancaments. I funciona molt bé, perquè quan fa fred, quan fa calor, tal i tal. Això és absolutament passiu. No hi ha cap màquina que funcioni per fer no sé què, tal i qual. Doncs anar cap a fórmules de disseny, ho prefereixo anar cap a posar una nova norma, una nova màquina, complir amb un nou requeriment que, ostres, és més, afegeix, el vell ho veus obsolet, ho llences, les fusteries ara han de tenir un aïllament brutal, que em sembla molt bé si el cost no és excessiu, perquè al final qui arriba a tenir-lo, no? Al final la gent es queda amb la vella. I tant. I hauríem de tenir aquesta capacitat de no sé com, però de... Tu creus que el sector immobiliari està preparat per a aquesta mirada nova, no? A través de la sostenibilitat, a través d'aquest canvi, no? De manera de construir? Ho comença a estar i cada vegada més, perquè a més poder ara s'està utilitzant d'una manera massa comercial el hecho de la certificación y lo sostenible y tal, ¿no? Perquè a vegades ja no saps si és veritat o no, perquè tot és sostenible, tot està certificat i tal, no? És el camí on hem d'anar i el món de la construcció ho té clar, El que passa és que també lliga amb el que dèiem abans, ho podem fer d'una forma senzilla o d'una forma complexa. M'agradaria anar més per la forma senzilla que per la complexa, perquè crec que hi arribarà més gent, que si tot és molt complexa acaba sent difícil d'entendre i costós, no? Llavors, pot ser una utopia, però sí que ens ensenyen a dissenyar les coses de forma que aprofitem sense tenir que afegir màquines, no?
Abans has comentat un moment difícil, no? Que últimament que hem passat ha sigut el de la pandèmia. També la pandèmia ha fet com un canvi de mirada a la manera de construir les cases, no? Les necessitats que tenim tots. I jo crec que hi ha alguna molt bo, que és que es torna a valorar l'espai exterior. I era un espai, diguéssim, quasi comptaven els interiors, dels pisos, de les cases, de no sé què, i en canvi jo crec que en la bona arquitectura sempre aquesta, i és el que ens aporta l'arquitectura moderna, no? Aquesta relació de dins i fora, aquesta flexibilitat entre els espais, doncs et fa que sigui molt més agradable la vida. I la pandèmia ens ha portat això, el tornar a valorar que és un espai exterior, el no estar tancat sempre, no? Llavors que tu vulguis tenir també dins de casa teva una terrassa o un algo, estan a les oficines, està passant, es valora molt més l'oficina que té un punt de sortida a fora que no que els edificis superxulos però tancats i tal, no? I llavors, en aquest sentit, la valoració de l'entorn i de l'espai exterior, això ens ho ha accelerat la pandèmia. Està damunt de la taula, estem a punt de tenir unes eleccions al municipi, a Barcelona. La vivenda és un dels punts claus. Com ho vius tu? Com ho veus? Bueno, veig que ens en fan falta moltes i que, com et deia abans, no crec que sigui regulant i inventant-se fórmules de control que aconseguirem tenir les que fan falta. O sigui, jo crec que l'administració ha de fer el seu paper de promoure habitatge i de gestionar sòl perquè puguin fer habitatge, i després ha de facilitar que molta gent s'atreveixi a ficar-se en el mercat immobiliari. Perquè el que ha passat és que la gent s'ha retraigut, perquè entre les complicacions, la inseguretat, el cost econòmic i tantes altres coses, només s'atreveixen els que realment tenen molt potencial econòmic i que són capaços, primer, que els hi toca a vegades desenvolupar sol, que dius, això té un cost brutal i que no ho fa l'Ajuntament. I segon, que clar, són limitats, són els potents, però tot aquell promotor que hi havia petit i mitjà quasi no existeix, perquè ja no s'atreveix, ja com s'enganxi, s'arruïna i a més, si a més li fan un canvi de legislació o no l'ha interpretat bé o el que sigui, ja se sent totalment desesperat. Els tècnics també ens quedem amb un criteri que enfront de l'administració a vegades ni val, amb la qual la interpretació del que es pot fer i no es pot fer ja et creen la inseguretat. Nosaltres li transmetim al client perquè som els transmissors entre el no de l'Ajuntament i el client, no? Amb la qual s'ha creat com una dificultat a que tot passi, que la solució per mi aniria en facilitar i en deixar que s'apropin un altre cop els petits promotors. O sigui, abans jo recordo fa molts anys es feien les coses perquè, en comunitat de veïns, per exemple, perquè hi havia 5 amics que s'ajuntaven i es feien un edifici per ells. Això no passa. Això o ets un promotor, o ara hi ha un gran promotor, o ja no passa. I en canvi era una fórmula en què apareixia habitatge. I la gent es liava una cosa amb un arquitecte que els ajudava i aconseguien tenir un habitatge molt proper a el que ells volien i amb uns costos relativament... O sigui, hi havia un pas menys, no? Llavors hi havia un intermediari menys. Llavors, en el fons, apropar el consumidor a la promoció i a la construcció pot ser interessant i obrir-ho molt més. I tant. No especialitzar-ho tant, perquè al final ara els fons són els que treballen, perquè són valents, tenen capacitat i tenen el poder legal que faci falta per arribar on tinguin que arribar i llavors s'hi llencen. El que no té aquesta capacitat, com t'enfrontes amb l'Ajuntament? És que és una cosa que dius, fa por. Freddy, com veus, quin hauria de ser el paper del COAPI a la nostra ciutat? Tu que els coneixes, no? Que saps que van acompanyant perquè tirin endavant aquests projectes, no? També. És que és una mica això que dèiem, no? O sigui, des dels col·legis d'arquitectes, els col·legis dels APIs, els col·legis professionals de tots els que intermediem, si aconseguim que no es vegi una cosa tan difícil, sinó que es vegi una cosa més propera i facilitem i enllacem a tothom, doncs crec que dinamitzarem el que la gent es vegi capaç i tingui un accés més fàcil a l'habitatge, no? Llavors crec que el paper del COAPI és un paper de facilitar,
de connectar, d'unir els diferents interessos i de portar-nos cap a aquest final que tots volem, de tenir habitatges dignes i de qualitat i si pot ser un preu que el puguem comprar, perquè si no és com si no existís, no? Llavors, és una mica aquest paper, no?, de mediador. Seguint una mica amb aquesta idea, tu creus que entre tots es podria crear com un lobby, no?, transversal, on hi participessin els col·legis, les associacions, seria bo, no?, per tothom? Boníssim. Tot el que sigui facilitar, unir, i a vegades hi haurà molts esforços que igual no porten directament a un resultat, però indirectament sí que faran que aquest coneixement de tot aquest món que pot semblar tan distant, no?, d'anar a veure una casa ja feta i que té aquest preu i que n'hi ha les que hi ha, perquè ara n'hi ha poques a Barcelona, no? I si tot això es trenca, serà molt més fàcil i molt més bo per la gent. I realment d'aquesta manera la gent podrà tenir un habitatge. I si ens permet a més fer uns habitatges dignes d'un cert tamany, pensant en com són les estructures familiars ara, com són la manera de viure, que això la normativa també ens té que ajudar, I tant. amb aquesta col·laboració entre totes les parts seria molt fàcil arribar. Reduiríem el temps. Quan només ho vol decidir un, per molt bona intenció que ho faci, si no escolta el professional de cada cosa, segurament tardarà més a arribar a aquelles conclusions. S'equivocarà, tirarà enrere, rectificarà, perquè no et dic que no rectifiquin, però perdràs temps. I la gent d'aquell temps ho patirà. Sí, ho patiran. Escolta, parlem de la nova economia, de l'aportació que podria fer en el real estate i quins reptes ens enfronta o quins reptes tenim per davant, no? Mira, la nova economia, des del punt de vista de la búsqueda de la sostenibilitat, del planeta, del benestar de la gent, jo crec que tot el que sigui el real estate, des de tots els punts de vista, de construcció, disseny, tal, té molt a dir. És una mescla entre la nova economia també és l'origen digital, l'origen global de les coses, no? Llavors aquí hi ha una mescla de lo tangible i lo intangible, no? I la nostra feina és molt tangible, perquè acaben sent coses que estan quietes i físicament en un puesto, no? Que hi ha noves economies molt més flexibles, no? Però sí que amb la búsqueda del respecte i del benestar sí que tenim molt a dir, perquè la manera de construir i la sostenibilitat va molt lligat. La construcció és un dels motors de tot el moviment industrial i si construïm bé o malament diu molt en el planeta i fa molt mal o en fa poc. La nostra missió és que no en faci de mal, sinó que sigui un bé per la societat, no? I d'intentar-ho fer bé perquè la gent, a més, llavors aconsegueixi aquell benestar i el viure en aquests edificis que estiguin ben plantejats i que siguin econòmicament i sostenibles i tal, ens ajudarà a la vida a tothom. O sigui que hi ha molt a dir. Escolta, parlant de les famílies, del benestar de la gent, tu creus que faltaria una fira on hi hagués una exposició, on hi haguessin els models de cases o d'habitatges, perquè la gent pogués escollir una mica el seu futur, una mica decidir quina casa volen? Primer, conèixer opcions sempre serà bo. O sigui, que la gent coneixi moltes possibilitats de maneres de viure serà bo, perquè li ampliaràs l'oferta, la capacitat d'escollir i facilitarà. Llavors, qualsevol cosa que sigui ensenyar-ho serà bo. I a més serà una plataforma d'accelerar les coses. Hi ha hagut fires d'aquest tipus. En el fons, el Meeting Point, tot això ha volgut fer aquest paper, d'ensenyar quina és l'oferta. Igual s'ha de dirigir d'una forma poder més oberta i que ajudi a ensenyar una mica més, a educar una mica més quines podrien ser les aspiracions, no? No trobar-te tant les coses ja fetes, sinó dir, mira, hi ha aquests tipus d'edificis, hi ha aquests altres, i veure una mica com es respon. La vida podria ser així, I com es canviaria aquest edifici, la nostra vida? Sí, exacte, perquè nosaltres ens trobem això, quan dissenyem les coses, veiem la reacció del client, i el client moltes vegades coneix el que coneix, i llavors et demana el que ja coneix, i dius, però és que pots tenir altres coses, i el convences, però fins que no ho veu,
I ho ha volgut, però llavors és quan ho interpreta. Llavors, l'experiència de conèixer és molt bona i una fira és una manera d'ensenyar, no? I tant. Escolta una coseta, ara, de tots els edificis, que en tens molts, de totes les coses tan boniques que heu creat, quina és aquella de la que tens, no? Sents un cert apreci especial, o pel que t'ha costat, o per la història que hi ha darrere, no?, de cada un d'ells? Aviam, és difícil dir això, perquè tots els projectes són molt bons. Hem parlat d'uns ja, hem parlat del De Facto, hem parlat del Casa Senyera, hem parlat que aquests són els més recents. La nostra trajectòria amb Desigual a nivell de retail ha sigut molt divertida, molt apassionant i molt intensa. I després també hem fet edificis, diguéssim, hem fet cases, no? I ara fa temps que no en faig i en tindria ganes de fer-ne. Unes quantes i ben boniques, Sí. Precioses. Doncs mira, si parléssim de les cases, totes m'agraden i tothom, i tots els clients estic encantat amb ells, però n'hi ha una que poder li tinc un carinyo especial, que és una casa que hi ha a Mont-ras, que és per un abogat, una parella d'abogats, la Marta i el Rai Segura, que van ser uns clients aquells que dius, van dir, no em facis una masia, fes-me el que creguis que has de fer i quan estigui ja vindré. Van deixar així ja, obert? Sí, vam parlar de coses i tal, i em van dir. I llavors, el resultat d'aquesta casa per mi és molt maco, molt interessant i és una espècie de casa, és una casa contemporània, diguéssim, però que sap donar-se en compte de l'entorn, que està a l'Empordà, que d'una forma no moderna, sinó moderna i contemporània dialoga amb aquest llenguatge que existeix en el territori i amb el propi terreny i amb la família, amb la manera de viure i estic molt content d'aquella casa i d'altres, moltes he tingut la sort de poder fer cases molt interessants amb terrenys molt macos i amb gent molt maca. Que bé, és un plaer. Escolta una cosa, i projectes, me n'has dit dos de projectes aquest any que ve, que tens per allà, per aquí, a punt d'arribar. Sí. Algun més o què? No ho sé. No ho saps, no ho saps? Sí, tenim un projecte que pot ser molt maco, que està engegant ara, que també és una primícia que, esperem que surti, perquè és una cosa molt iniciàtica, que és una escola. I és una escola, a més, situada en un punt al costat de l'església del Tibidabo. Allà... Hi ha un edifici i estem fent un projecte, estem iniciant els primers sondejos per convertir-ho en una escola. I la ubicació és brutal, perquè està en l'Skyland de Barcelona. Ai, que bonic! I des d'allà t'ho imagines pels nens, no? I estan amb el bosc per una banda, les vistes 360 graus, o sigui, veus el mar, veus la muntanya, ho veus tot, i al costat del funicular, amb la qual una meravella. Doncs escolta, aquest projecte és meravellós i segur que se'n recordaran com tu, de l'Escola Garbí, no? Aquest que els hi va marcar que els hi marcarà la seva història. Quina és la teva vida? Doncs ajuda molt. Moltíssimes gràcies, Federico Esferedi, ha sigut fantàstic parlar amb tu perquè és supersenzill i moltes gràcies perquè ens has donat una nova visió de la nostra ciutat, de les coses. Espero haver posat, almenys no haver-te complicat. No, ha estat molt bé, molt agradable i segur que hem après molt avui amb tu. I tant. M'alegro molt. Gràcies. Com vulguis.